Hola, em dic Mariana. Anem a fer un arròs de matances. Estem a casa i el arròs de matances que vos faré és l'estil de casa. Val? La gent que fa matances els sol fer de diferents maneres, depèn molt de la família, però aquest arròs de matances és adaptat, evidentment, perquè com us agrada molt, per poder-ne menjar sovint sense necessitat de fer una matança. Els pebrassos és el primer que farem. Els posarem dins una paella, sofregir un poc per llevar-li l'aigua, perquè a vegades amollen un poquet d'aigua. Ara no és època de pebrassos, per tant, si volem menjar-ne ara, perquè normalment els anem a buscar en el camp, però si ara en volem menjar, els haurem de comprar de pot. Donen molt bon resultat, també. Els sofregim un poquet per llevar-li l'aigua que vos deia antes. Res, un poquet, volta i volta, els deixem així 2 minutets i quedaran llestos. I els tornem a posar de banda fins que els afegirem a la carn. Els traiem i els posem de banda per esperar posar-los quan posem la carn. Ara el que feim és llevar-li a senyora la part aquesta més dura, el capet, per poder-la sofregir. Li llevam tot el capet aquest i totes les pepites que té dins. La rebetjam amb aigua i després la posam a sofregir. El que anem a fer ara és també posar dins la paella, sofregirem senyora i aquest fetge, que és un fetge de poll. Com nosaltres hem posat poll pagès a la recepta, doncs quan comprem el poll pagès li demanam el fetge. Vale, ara posam senyora i posam el fetge a sofregir, que quedi ben sofregida. Senyora, l'aixafam un poquet. El fetge li donam volta i volta i tot això serà per fer la picada. Ara ja tenim senyora sofregida i el fetge, i el que anem a fer és posar-ho tot junt en la picada. Anem a tallar la tomata, l'hem pelat, l'anem a tallar trossets. Una tomata ben madureta. I posam 3 cabasses d'all, dins la picada també, i un bon grapat de jovert. I ara tot això ho passarem per la Turmix. I com a consell de sa mamà, perquè aquesta receta originalment és seua, li posarem un poquet de sal i un poquet de pebre, que diu que li dona millor gustet. I així és com ha de quedar més o menys la picada, aquesta textura i aquest color. Ara el que hem de fer, el següent pas, és posar la carn a sofregir. Tenim un poc de magre de porc i un poc de poll pagès. Ara començam a posar la carn. Dona igual que si posam el poll primer o el magre, ho mesclam tot, que es sofregeixi tot juntet. A la carn també li posarem un poquet de sal i un poquet de pebre mentre l'estem sofregint. Ara el que anem a fer és posar els pebrassos a sofregir 1 minutet en la carn. Ara el que anem a afegir en els pebrassos i a la carn és la picada. Ara el que hem fet és posar l'arròs per dar-li una sofregida en la carn i els pebrassos. Vale, ara ja el següent pas que tenim és el d'afegir el caldo. El caldo aquest el vaig fer ahir. Convé fer un dia antes perquè així un se lleva feina durant el matí. I és simplement un caldo de poll bàsic. Es pot fer amb polls, els ossos del poll pagès que hem comprat per posar-li, amb alguna carcassa si en tenim, amb un tros de xuiabea, o també amb un os blanc. El que un vulgui, és un caldo bàsic de poll. Ara el que anem a fer ja és posar el caldo. Evidentment que el caldo, quan més consistent, més gustat li darà l'arròs. Ara el que ja anem a posar són les espècies que li posarem. El primer de tot que li posam és el safrà. Es pot comprar safrà amb lli i torrar-lo i posar-ho, però jo ja el tinc molt, val?
L'important és que sigui safrà bo. A mi m'agrada picantet i el que faig és posar-li dos guindilles. I també per donar-li un tocat així més especial, el que faim és posar-li una remata de canyella. Ara hem d'esperar que cogui l'arròs, més o menys són uns 20 minutets, i després ja estaré llest per menjar. I ara, mentre esperam els 20 minutets de l'arròs, el que anem a fer és menjar-nos un trosset de sobrassada torrada en el foc de llenya, un trosset de sobrassada eivissenca, que també és molt bona, torradeta en el forn de llenya. Vale, i ara ja la tenim torradeta i la menjarem dalt d'un trosset de pa, pagès ben bo també, i sobrassada eivissenca bona, bona. Bueno, ja el tenim llest. Ara anem a posar-lo ja dins els plats i a menjar. Bon profit. I ara anem a disfrutar els arròs. Bon profit.